El nou comandant general de Balears, Fernando García Blázquez, ha visitat avui les instal·lacions de la radiotelevisió pública de les Illes Balears. Blázquez ha estat rebut pel director general de l'ENS, Andreu Manresa, acompanyat pel coronel Antonio Ortiz, director de l'oficina de comunicació de la comandància general. Blázquez ha recorregut les instal·lacions, s'ha interessat pels platós de darrera tecnologia i pel funcionament de la redacció informativa. El comandant general de les Balears també ha pogut conversar amb diversos professionals sobre el dia a dia d'IB3 Televisió.